Si vos sembla, anem començant. Hem deixat 5 minutets, segurament encara arribarà més gent, però en tot cas, per no fer-vos esperar els que heu sigut puntuals, comencem ja aquest acte, un acte que organitzem Òmnium, que ja veieu que posa l'espai, però també la idea inicial, i el Cugatenc, que ens encarregarem de moderar l'acte, i també l'estem enregistrant per si algú el vol recuperar després, estarà en el canal de YouTube del Cugatenc. També el passarem a Òmnium, no sé si el posaran al canal de YouTube, però en qualsevol cas per allà el trobareu. La idea d'aquest acte naix d'evidenciar que el debat sobre la migració cada cop està més present als mitjans de comunicació, també en la discussió política i social, i per tant volíem veure quines dades hi ha sobre migració, què funciona i què falla en l'acollida, quin és en l'àmbit laboral els reptes que hi ha al respecte, i per tant fer una mirada molt de conèixer des de diferents punts de vista quina és la situació de la migració a Catalunya, i per tant ho plantegem en aquesta pregunta una mica provocadora, no?, de si som o no un país d'acollida. I per a fer-ho ens acompanya en primer lloc l'Andreu Domingo, que és subdirector del Centre d'Estudis Demogràfics. Ell farà una primera part en què parlarà sobretot de demografia, i aquí baix també tenim l'Elisabet Torres Gómez, que és sociòloga i investigadora del grup d'estudis sobre immigració i minories ètniques, i també l'Eva Canut, que és advocada i assessora de la SECOT, especialitzada en estrangeria i immigració. De manera que farem tres blocs, cadascun d'ells farà una petita introducció d'uns 10 minuts des del coneixement de causa, i després dedicarem uns 10 minutets més a fer una conversa entre nosaltres, de manera que estarem una mica més d'una hora diguem, de ponència com a tal, i després sí que obrirem un torn d'intervencions del públic, de preguntes, reflexions o el que vulgueu aportar. I com veieu que tenim molta cosa a fer, jo li passo ja la paraula a l'Andreu i comencem parlant de demografia. Molt bé, moltes gràcies. A veure, l'objectiu que jo tinc aquí són tres coses. Una, donar-vos el context demogràfic de la migració contemporània internacional a Catalunya. Segon, fer-vos oblidar tot allò que creieu que sabeu de demografia, i espero que acabem amb alguns tòpics, com que els migrants venen ajudant per la seva fecunditat a contrarrestar l'envelliment de la població, que els necessitem perquè ens paguen les pensions i totes aquestes coses. I, per últim, plantejar unes preguntes pel debat que deixaré obertes. Com que tenim molt poc de temps, hi havia quatre parts. D'aquestes quatre parts, la primera és la immigració internacional a Catalunya, veure una mica els fluxos, és a dir, les migracions pròpiament dites, i els estocs, vol dir la població immigrada a Catalunya. Parlar-vos del metabolisme demogràfic, que no és res més que veure-ho per les generacions i com es reprodueixen les generacions. Les migracions de reemplaçament, tot i que ho tinc aquí, no ho faré, perquè si no no em donaria temps, i acabaré només enunciant les tres reflexions finals que a mi em semblen importants. Això ja tenim unes dades de context, que era el 2021 era 1,21 fills per dona, l'esperança de vida era de les més grans del món, amb 80,42 pels homes, 85,96 per les dones. He fet el promig 16-20 per evitar l'efecte de la Covid, però bueno, 19,29 era el percentatge de persones més grans de 64 anys, i 22,4 era el percentatge de població estrangera, nascuda a l'estranger el 2023. Bé, comencem pels fluxos. Aquest gràfic resumeix la història demogràfica i migratòria a Catalunya. El que teniu aquí representat d'un costat és el creixement natural, que és el que està en blau. El creixement natural és els naixements menys les defuncions. I el que teniu en vermell, aquí en rosa, és el saldo migratori o la migració neta o el creixement migratori, que és la immigració menys la immigració, els que venen menys els que se'n van. Això ho teniu representat des de principis del segle XX fins al 2022, d'acord? La línia negra que teniu també representada és el creixement de la població, que va de 1,9 milions
catalans al 1900 fins als 8 milions que vam arribar al novembre del 2022, d'acord? El que és important d'aquí és que veieu que ha passat alguna cosa que no sé què és, s'ha desconfigurat, però el que marca aquí és el, no sé si ho veureu millor abans. A veure, si veieu aquestes formes que hi ha, són els cicles, cicles econòmics, és a dir, les migracions tenen una forma d'onada, van creixent en cicles d'expansió i cauen en les crisis. La primera onada migratòria és la que va des de principis de segle, sobretot als anys 10, fins quan? Fins al crac del 1929, que en el cas de Catalunya està agreujat per la Guerra Civil Espanyola i la immediata postguerra. La segona gran onada és la que comença just després de la Guerra Civil, però se dispara en els anys 60, arriba fins a la crisi del 1970, que en el cas d'Espanya, la crisi va arribar al 73 als països europeus, però aquí per qüestions polítiques es va allargar fins al 77 amb els pactes de la Moncloa i aleshores és quan cau. I les últimes dues són la primera onada internacional que va de l'any 2000 a la gran recessió en el 2007, cau, i aleshores hem tingut una segona onada de la que no s'ha parlat tant, però que ha sigut, ja veureu, més important encara que la primera, que comença amb la recuperació econòmica del 2013 i té el parèntesi de la Covid, que és aquesta cosa que veieu, aquesta caiguda estranya, i segueix actualment perquè s'ha recuperat. El que havia aquí, que no sé per què no es veu, les dues primeres onades, que són les que estan en el segle XX, els protagonistes van ser migrants de la resta d'Espanya, les dues últimes són migracions internacionals de la resta del món. El que volia representar és el pes que té el creixement o el saldo migratori, el creixement migratori, sobre el total del creixement de la població. En la primera onada arriba a un 70%, que és molt en el punt més àlgid, d'acord? En la segona, com que coincideix amb el boom, amb el baby boom, en els anys 60, el màxim és l'any 66 del saldo de l'aportació del saldo migratori i seria un 60%. Mentre que en la primera internacional ja arriba al 90%, sí? I a partir de la segona, sobretot a partir de 2016, supera el 100%. Què vol dir? Que si no hi hagués hagut migracions internacionals a Catalunya, és imperdut població. El que ha canviat és el context demogràfic. En les primeres dues onades hi ha una fecunditat alta en la segona, per el baby boom, i en canvi en les dues últimes onades el context és un context d'envelliment de la població que fa que hi hagi més mortalitat perquè hi ha més persones grans i que hi hagi menys naixements perquè tenim una davallada important de la fecunditat. Això vol dir que la resta entre els naixements i les defuncions comença a ser negativa. D'acord? Aquesta és una mica la idea. Però això és important per què? Perquè això és la nostra història demogràfica, ha durat més d'un segle i això també explica que el país, és a dir, ni l'economia del país, ni la societat, ni allò que anomenem cultura i, si voleu, allò que anomenem identitat es pot entendre en el cas de Catalunya sense tindre en compte les migracions. L'altra cosa que vull que us quedi clara és que el que passa a Catalunya històricament us ho he fet al segle XX perquè és des de quan tenim dades estadístiques que em permeten a mi fer aquests càlculs, però podríem retrocedir. En el segle XVI, per exemple, i XVII, la migració de francesos i occitans va ser prou important com perquè alguns municipis del Maresme, com Mataró, el nombre de francesos fos del 20% de la població. D'acord? Dit això, el que està passant a Catalunya és una cosa que ara està passant a tots els països desenvolupats del món. Què vol dir? Que ens hem convertit en un sistema complex de reproducció demogràfica i social. Què vol dir això tan raro? Vol dir que la migració s'ha convertit en el pa de paller del creixement demogràfic a Catalunya.
I això està passant a tots els països europeus i desenvolupats. És a dir, no és el que és estrany en Catalunya o el que és excepcional és que nosaltres comencéssim tan aviat, d'acord? Aquí teniu resumit el que és les entrades en vermell, la immigració, la emigració, sempre parlo d'internacional, La emigració és la línia verda i la resta és el que està marcat en barres, que és el saldo migratori, la resta entre uns i els altres. Això és el que us volia ensenyar de com la segona onada migratòria ha superat a la primera. La primera, el pic més alt, va ser el 2007, amb 202.000 entrades de l'estranger, i en canvi en la segona van tindre en el 2019, just abans de la Covid, 204.000 entrades, i ara l'últim registre ens dona 274.000 per a l'any 2022. He posat aquestes línies perquè aquí hi ha un problema d'estadística, és a dir, hi ha un canvi de recompte que abans subestimava les entrades. Veieu que hi ha un salt des del 2003 al 2004, és perquè abans no comptaven tots els estrangers arribats als municipis, d'acord? I ara hi ha hagut un altre canvi que l'ha fet l'INE, que encara no ha explicat la cuina aquí a darrere, que el que ha fet és fer saltar les entrades. El que ens hem de preguntar ara, no ho resoldré avui, és què hi ha de real i què hi ha d'artefacte estadístic en aquest salt, o si s'estaven subestimant els anys anteriors. Però bueno, el que m'importa ara és això, és la piràmide de població de Catalunya per origen, d'acord? Perquè veieu com es reparteixen per sexe i edat les persones que han nascut a Catalunya, que són aquestes que teniu de color taronja, que representen el 63% de la població, les persones que... No, aquí no se veu bé. No sé si ho veieu aquí, aquesta línia que hi ha aquí, això que hi ha aquí i això que hi ha aquí. Aquestes són la immigració que va vindre de la resta d'Espanya, és a dir, els nascuts de la resta d'Espanya. N'hi ha aquí, però hi ha molts pocs. I en canvi, el lila que queda aquí és la immigració que ha vingut de l'estranger. La primera cosa que veieu és que, efectivament, la migració espanyola no només s'ha reduït per la mortalitat, sinó que s'ha envellit, perquè són els que van arribar en els anys 60, d'acord? Mentre que l'1, aquí és aquest forat és la baixa de la natalitat deguda a la Guerra Civil, d'acord? Que encara es nota, d'acord? Sí, la natalitat. El segon, el que he marcat és el baby boom, d'acord? El tercer és el baby boost, que és el contrari, és a dir, la caiguda de la fecunditat que hi ha després del baby boom. I el quart, teniu aquí un mini baby boom que es va donar entre el 2000 i el 2007, entre el 2000 i el 2004. Què m'interessa d'això? I ja passo a una altra cosa. Un dels tòpics és que les migracions arriben per la manca relativa de joves a l'entrada en el mercat de treball per la fecunditat, per la caiguda de la fecunditat d'anys anteriors. Bé, això no és veritat. Els migrants arriben per als cicles econòmics. I Catalunya és un bon exemple, perquè si veieu on hi ha les generacions més plenes, que és aquest, el baby boom, també és on arriben migrants. Sí? Després, efectivament, el que sí que és important és que quan tenim generacions que els demogràfics anomenem buides, com aquestes, què passa? Que pesen més els migrants. No és que arribin o no arribin, sinó que els mateixos, si fossin els mateixos, pesarien molt més aquí en termes relatius. I això tindrà conseqüències i és el que vull també que entengueu. A veure, només també per tindre una mica un mosaic, això és la representació de la població per origen, d'on han nascut, i en les barres teniu a dalt el lloc de naixement està en verd i el que teniu en groc és la nacionalitat, perquè veieu també que la mirada és diferent si compteu una cosa o l'altra. La primera nacionalitat a Catalunya, amb 270.000 persones, és el Marroc. Sí? El Marroc, 270.000 persones tenen nacionalitat marroquina. Però, en canvi, els nascuts al Marroc són
234.000, una mica menys. Per què? Perquè els fills nascuts ja a Catalunya segueixen tinguent la nacionalitat marroquina. D'acord? En canvi, si veieu Itàlia, que està aquí, és el cas invers, no? Que teniu el verb molt més petit, és a dir, els que han nascut a Itàlia són molt menys i, en canvi, els que tenen la nacionalitat italiana són molt més. Per què? Perquè hi ha argentins, peruans, brasilers, que són descendents d'emigrants italians en els seus països i adquireixen la nacionalitat italiana. Dit això, això és una bella pàgina, no m'agrada. Dit això, el que vull que veieu és que la majoria d'emigrants a Catalunya en conjunt són latinoamericans, d'acord? Són el 40% de tota la població que viu a Catalunya. Però, en canvi, si ho mirem per nacionalitats, és molt divers. La primera és Marroc, després ve Colòmbia, Argentina, Equador, però ja l'altra és Romania, tenim també Pakistan, tenim la Xina, tenim França, República Dominicana, Itàlia, Brasil, etc., Rússia, etc., etc. D'acord? És la diversitat que tenim aquí representada. El metabolisme demogràfic. A veure, el que he representat aquí, el que vull que veieu és l'impacte que té sobre les generacions. Perquè per un demògraf això és potser una de les coses, de les visions més interessants, per saber també què està passant. Una cosa, sí. Ho dic perquè per temps hauríem d'anar acabant, com me falta molt, si vos sembla fem una cosa, que com la intervenció aquesta és com molt completa, et dones 10 minuts que havíem de fer conversa i ho deixem després per al públic. Així no pots respirar una mica. Vale? Sí, sí. Si vos sembla bé, sobretot a ells, que és que... No, no. Ho dic perquè veig que et falten com moltes diapositives encara. Bueno, vaig ràpid, eh? Sí, bueno, ja, però... És que m'has exhaurit el temps, realment, per això. Tingué 5 minuts o 10 minuts més, no passa res. Bueno, perdoneu. Bueno, us explico això i ja està, ja acabo. A veure... El que he representat aquí és el grup 0-9 anys és igual a 100. Aleshores, en un país que no hi ha immigració, amb el pas dels anys, les generacions van caient. Per què? Perquè per la mortalitat o per la immigració cada vegada hi ha menys efectius. En canvi, en un país on hi ha immigració, les generacions creixen. Hi ha més quan passen els anys que els que havien nascut, que són els que han arribat. El que vull que veieu és, en el cas, aquí he començat en la 26-35 fins a la 96-2005. Vull que veieu això. Mireu com s'enfila la dels millennials, que és la nascuda entre 1986 i 95, representen el 39,9% d'aquesta generació han nascut a l'estranger, per al total de Catalunya. D'acord? Això us pot semblar molt, ostres, a veure, tornem a recapitular. En el conjunt de Catalunya, per a tota la població, són el 22,4% els que han nascut a l'estranger, que és un percentatge que és similar al que podríem trobar a països com Austràlia, Nova Zelanda o Israel, i és alt. Vale? Però si agafem les generacions, aquí ja se'ns enfila el 40%. Bé, podeu dir, bueno, ostres, i això que és molt. Bé, el que he fet és l'exercici de representar-vos històricament, les diferents generacions, quin percentatge tenien a la mateixa edat que aquesta generació, que era entre els 25 i els 34 anys, d'acord? Aquí teniu, arriben al 44%, si afegeixo aquests que són els nascuts a l'estranger, els que són nascuts a la resta d'Espanya. I em direu, ostres, 44%, encara més. Però mireu la generació de la fam, que li dic jo, que són els nascuts entre 1936 i 1945. Van arribar a ser els nascuts fora de Catalunya el 54,8%. Què és el que vull dir? Que no és una novetat aquesta. I que l'hem superada. I això depèn de la grandària de les generacions. Vull dir, això són els nascuts a Catalunya el 2001, en aquesta generació, i en canvi aquí són els efectius que tenien en la generació del 35-39 en nombres absoluts. Vols que ho deixi mai? Tens, si no fem el diàleg i ho deixem per a després, tens 5 minutets més. O sigui que si vols afegir alguna cosa, crec que millor. Pues, dos coses més. A veure,
Això és la fecunditat i la natalitat per a aquells. La pregunta és, la fecunditat dels estrangers... Andreu, utilitzeu el micro. La fecunditat dels estrangers és molt diferencial i ajuda per a combatre l'envelliment? Doncs no. No? És a dir, la fecunditat de la població nativa, de les dones catalanes, era de l'1,25 al 2000, i ara és de l'1,15, d'acord? Però la de les estrangeres, que era de l'1,96, primer, 1,96, no el que la gent es pensa, no més del 2, ara ha anat baixant i està l'1,49, d'acord? Si veieu, són paral·leles. Aquí hi ha com un bony, que és aquest baby boom, mini baby boom que us vaig dir, però que es passa tant a les natives com a les estrangeres. És a dir, no depèn d'una alta fecunditat de les estrangeres. Què és el que passa? Que una cosa és la fecunditat i l'altra és els naixements. Això, de vermell, són els naixements de mare estrangera, sí? De mare nascuda a l'estranger, una altra vegada. Que es mouen durant tot el període, des del 2000 al 2021, entre els 22.000 i els 24.000 naixements. El que ha passat és que el que ha baixat molt és els naixements de mare nascuda a Catalunya o a la resta d'Espanya, que passen de 64.000 a unes 38.000. I això és el que fa que, efectivament, en percentatge, cada vegada pesin més els nascuts de mare nascuda a l'estranger. I sí, ja ho deixem aquí. I si voleu, us dic les tres preguntes aquestes que us feia. A veure, a mi em pregunta tres coses, que és... Està produint-se un procés d'etnoestratificació social, és a dir, Catalunya per primera vegada, el lloc que ocupem dintre la piràmide social no demogràfica depèn de l'origen, del color de la pell, etcètera, etcètera, dels nostres prejudicis, una. L'altra és, s'està produint una lepenització dels esperits, és a dir, en la polarització política del discurs polític en la immigració, el que estem veient no és el que ha passat abans a França, per exemple, i el canvi aquest de vot de les esquerres a l'extrema dreta. I què passa amb el sistema català de reproducció, si està en crisi o no està en crisi. I en aquest sentit, i ja acabo, Catalunya és una terra d'immigrants. Catalunya és una terra d'immigració, això ho podem dir. El 73% de la població que avui estem aquí, a Catalunya, som fruit directe o indirecte de la immigració, d'acord? Ara, això no ens converteix immediatament en una terra d'acollida. Una terra d'acollida és un projecte polític que es projecta tant en el futur com en el passat. Jo deixo aquí. Perfecte. Moltes gràcies per una explicació tan completa en tan poc temps. No era fàcil fer-ho. Si vos sembla, passem al següent bloc, perquè així anem avançant, perquè ara un diàleg tampoc ens donarà gaire temps i podem anar avançant en l'acte. Així que, Elisabet. Sí, sí, si voleu fem-ho ara així, perquè qui projectava és després. Vale. Doncs sí, fem-ho... Bueno, si de cas després, quan fem el públic, sí que ens posem els quatre. Si no, anirem movent cadires molt. Doncs entrem a parlar d'integració i acollida. Em poso el rellotge i així controlo el temps. Val, bona tarda. Bueno, primer de tot, agrair-vos l'espai i poder ser aquí aquesta tarda, que a més com a Sant Cugateca doncs em fa especial il·lusió. Bé, jo anava a parlar, bueno, ja diuen, no?, que cal sabater sabates de paper. Jo que soc professora doncs vinc sense PowerPoint, però bueno, us aniré explicant i així com que és un diàleg, aquest format en diàleg, jo crec que potser doncs, bueno, arribem de diferents maneres. No? Doncs això, jo anava a parlar dels diferents models d'integració, no? dels col·lectius migrants. I bé, pensant en Catalunya, no? En la realitat que tenim a Catalunya i la que hem tingut, no? Com hem vist històricament, quan fem les coses bé, també s'ha de reconèixer. Sí? I és veritat que el model d'integració català té alguns punts forts que hem de destacar. No? Per exemple, a Catalunya històricament hem dit que català és aquell, o catalana, no? Són aquelles persones
que viuen i treballen a Catalunya. Sí, això trenca una mica amb la idea de és català només quin és a Catalunya, o un tema de sang, o un tema de cognoms, no? Aquí això del tema de, no sé, dels 8 cognoms, no? Això no està aquí. No? I això ens ha portat a un model d'integració que doncs és més obert. Sí? Per exemple, si pensem en situacions que es donen en altres llocs, no? Com dic, aquest és un tret molt diferencial. Si ens anem, per exemple, al que va passar a Lovaina, no sé si alguns coneixeu el cas de Lovaina, però a Lovaina el que va acabar passant va ser que davant d'un conflicte entre la part flamenca i la part francòfona es va crear finalment una nova unitat territorial, que era Lovaina la Nova, i es va fins i tot ascendir, no? La Universitat de Lovaina es va dividir en dos. Imagineu-vos aquí la Universitat de Barcelona, no? Que es divideix en dos i es crea la Universitat de Barcelona pels castellanoparlants en una nova unitat territorial que sigui Catalunya la Nova o Barcelona la Nova, i la gent, en aquest cas flamenca, doncs es va quedar en la unitat territorial tradicional, on es va quedar també la universitat amb els professors flamencs i els estudiants flamencs. Això davant d'una situació on el conflicte va arribar a un punt on l'única solució era separar-se. Sí? I això contrasta molt amb la realitat que hem tingut aquí. I doncs això cal reconèixer, no? Quan es fan les coses bé i també que s'han fet bé gràcies a entitats com Òmnium, no? Que han acostat a través de la llengua, a través dels moviments, han creat aquest clima d'acollida, no? per la gent nouvinguda. Però, evidentment, també hi ha coses, també s'ha de fer autocrítica, no? I no tot s'ha fet bé. Sí? Per exemple, una de les problemàtiques que hem tingut, i no és una problemàtica que sigui exclusiva de Catalunya, sinó que també s'ha donat en altres parts del territori espanyol, és el fet que no es va planificar, no? Aquestes onades migratòries que hem vist, les que són més recents, a partir de, doncs, això dels anys 90, etc., no es van fer de manera planificada. No? Hi havíem tingut fortes onades migratòries a Catalunya de població d'altres parts d'Espanya, no? I es va entendre que el que havia servit per les persones que venien de Múrcia o per les persones que venien d'Andalusia també serviria per aquestes noves onades migratòries, no? De gent que venia, doncs, del Magreb o de gent que... I amb un volum molt diferent, no? De fet, Felipe González de Portaportes, que és un dels investigadors més reconeguts a nivell mundial en aquests temes, Portes ja va explicar que quan les persones migren, estableixen en els llocs d'arribada unes xarxes i que llavors, després, aquestes pròpies xarxes són les que fan com d'imant, no? Atreuen a gent dels propis barris, ciutats d'origen d'aquestes persones que han arribat. Ja no és que ve gent del país, és que ve gent de l'entorn, no? D'aquesta gent que ha arribat. Per tant, si tu vols planificar la immigració i com tindrà lloc, s'ha de fer d'origen, o sigui, s'ha de fer del principi, vull dir, s'ha de fer abans que s'estableixin, perquè un cop s'estableixen ja perds el control i és molt més complicat. Com que no es va fer aquesta planificació, van començar a sortir, no, en determinats indrets, doncs aquests... es va concentrar immigració sense cap tipus de planificació. No? Llavors això ha portat, doncs, a principalment dos tipus de reaccions, sí? Que són les que comentaré ara. La primera... la primera raó que continua, vull dir, que va passar, però continua passant, és un tema que és recurrent, és el tema de la segregació. Sí, centraré l'exemple en educació, perquè jo estic sobretot especialitzada en educació en gènere i són els temes que, o sigui, són els exemples que us puc posar com més propers, no? El model educatiu, per exemple, aquí a Catalunya tenim, es va implementar el model que se li deia el model de Vic, sí? Que consistia en dir, com que el problema de la immigració és que està arribant molta gent, no? Com us deia, aquesta falta de control, el que és important, o sigui, la solució passa per que no siguin tants. I perquè no siguin tants, què fem? Redistribuir-los, sí? Que és aquest model que avui en dia també s'està aplicant aquí i se li diu de desagregació, sí? Però el que acaba sent és, d'una manera forçada, no? S'ubica, en aquest cas, els estudiants en escoles de diferents barris per trencar, en principi, amb aquesta acumulació que és vista com un problema. Sí? Això, des de les evidències científiques, ja s'ha demostrat que és un model de fracàs.
des de la implementació del model de Vic, on hi ha publicacions, hem fet publicacions que demostren com aquesta segregació, com aquest model, no?, en el que la immigració és vista com un problema, el que acaba portant és, o sigui, correlaciona amb una pujada dels discursos d'odi i de la xenofòbia. Sí? Per tant, implica, més enllà del que és purament territorial, té implicacions, no?, per a la ciutadania. O sigui, si veiem la immigració com un problema, després això doncs, també té uns fruits. I després, que clar, que no soluciona, o sigui, no arribem a una solució, no? O sigui, ningú està content amb aquesta solució. La gent que és apartada d'on vol ser no està contenta i la gent que rep, gent que veu com una imposició, tampoc està contenta, no? Per tant, és un model que està condemnat al fracàs. Quina és la segona reacció que tenim en aquest cas més positiva i que també tenim exemples d'això al nostre territori? Doncs és aquell model que veu la diversitat com quelcom positiu, sí? I això, ja us dic, tenim exemples aquí a casa nostra, però també hi ha molt, com us deia, la literatura científica, les investigacions també mostren, no?, com és un model que dona resultats d'èxit. Sí, als Estats Units, per exemple, i que trenca amb aquesta segregació, no? Per exemple, als Estats Units tenim el cas de les escoles magnet, que són les escoles imant, que si no després en el torn, quan fem més debat, doncs, puc entrar a explicar més com funcionen, però, o per exemple, no, Harvard, que té, la Universitat de Harvard, que té 16 oficines diferents de diversitat, d'inclusió, de sentit de pertinença, justament per això, perquè veuen la diversitat com un valor afegit. No es pot entendre l'excel·lència fora de la diversitat, no? Si tu estàs en un entorn on tothom pensa igual, doncs el que les idees poden avançar està molt més limitat que no en un entorn on doncs, hi ha diversitat, doncs, això de pensament, d'idees, de, no? Penseu en com la màxima diversitat, no? D'orientacions, de que sigui, no? Com més divers és el grup, s'entén que més enllà podran avançar les idees. Llavors, la diversitat, canviem la perspectiva. No veiem la diversitat com una imposició, sinó com un valor afegit, com quelcom que busquem, no? Ja us dic, les grans universitats ho estan fent. Les escoles magnet, en lloc d'imposar, no? Anem a agafar aquests 100 nens que tenim i repartir-los pel territori, el que fem és dir, pugem al nivell de les escoles i llavors, qui voldrà venir a les escoles? La gent de classe més alta que es podria permetre escoles millors voldrà venir a aquestes escoles que són les escoles que tenen èxit, no? Alhora que garantim unes quotes per la gent de classe més baixa, per la gent immigrant, etc. I això són models que estan funcionant. Aquí a Terrassa, o sigui, aquí darrere, al costat, tenim una escola, que és l'Escola Mare de Déu de Montserrat, que també està aplicant actuacions educatives d'èxit i el que ha aconseguit és tant una millora dels resultats com un descens de la conflictivitat a dintre de l'escola. Per tant, es trenca aquesta idea de que més alumnat immigrant vol dir que hi ha un major fracàs escolar. O sigui, tot això són correlacions, no? Però és molt important en estadística que no confonem la correlació amb la causalitat, no? O sigui, no hi ha més fracàs escolar perquè hi hagi més immigrants. No és, una cosa no és conseqüència de l'altra, sí? El que importa aquí és, o sigui, el que veiem amb aquestes, en aquests casos, és el que importa són les accions que implementem. I quan implementem accions que estan basades en evidències, no?, que són superadores d'aquestes desigualtats, aconseguim un alt nivell d'assoliment acadèmic i de convivència per tots els col·lectius. Sí? Només que, o sigui, ja tenim la vacuna, no? És com si diguéssim, mira, tenim, o sigui, és el que ens passa, no? Sabem que per X malalties tenim vacunes que fan que doncs, puguem lluitar contra determinades malalties. Doncs aquí tenim la vacuna i el problema és quan no s'administra, no? Però ja sabem quines són les solucions i es publiquen des de, doncs és això, des de la Comissió Europea, s'estan impulsant totes aquestes mesures perquè són les que sabem que trenquen amb aquests cicles. I res, ja he arribat als 10 minuts, però si no després entro més a fons en qualsevol d'aquests aspectes. Gràcies. Però 10 minuts clavadíssims, sí, sí. Té molt mèrit. De fet, el que havíem previst és això, era ara alguns dels altres dos ponents des de el vostre àmbit de coneixement, si voleu complementar d'alguna manera les aportacions que ara ens ha fet ella. I si no, podem fer una mica la trampa d'abans, que si vols afegir alguna cosa més, utilitzem 5 minuts més i després passem al següent bloc, com ho preferiu. Què preferiu vosaltres? Perquè sap greu que queden en intervencions de 10 minuts i realment han quedat coses en el tinter, eh? Però perquè després segur que en el públic podem fer més. Fem una mica més de... Vinga, va. Perfecte.
Doncs això, no? Com es explicava aquesta de Montserrat, però també tenim, per exemple, tant a l'Hospitalet i a l'escola Joaquim Rovira, com a Can Pla, a Tarragona, també hi ha l'Institut d'Escola Mediterrani. Són escoles on tenim un percentatge d'alumnat immigrant o vingut d'alumnat gitano del voltant de, en alguns casos, del 98%, amb una mobilitat altíssima. Sí, i llavors els diaris, o sigui, són escoles que el rendiment acadèmic dels infants està per sobre de la mitjana de Catalunya d'escoles. Sí, escoles d'alta complexitat on tenen aquests resultats. Llavors els diaris van sortir com les escoles milagro, no? I semblava com, què ha passat aquí, no? Llavors, doncs aquí està, no és que sigui un miracle. Què han fet aquestes escoles? Doncs aplicar allò que la ciència ja ha demostrat que supera desigualtats, no? Llavors és això, és aplicar la vacuna, ja sabem el que funciona, s'aplica, dona els resultats, sí? Alumnat d'aquestes escoles, en aquestes escoles l'absentisme era altíssim, l'alumnat, doncs això, molts no acabaven l'escolaritat obligatòria, no? Aquestes escoles comencen a tenir ja alumnes acabant carreres universitàries, no? El que fins fa uns anys no, els propis alumnes, les famílies, no veien com un futur possible, no? Ara ja són sortides que ells mateixos demanen, no? Per exemple, a Can Pla, el barri de Can Pla de la Universitat de Rovira i Virgili està relativament a prop, amb cotxe, doncs és un viatge de 15 minuts, 20 minuts amb autobús i a més d'una hora de trajecte, no? I això era així perquè ningú anava de Can Pla a la universitat, per tant, una via més ràpida de fer trajecte fins ara no havia estat necessària, no? Les pròpies famílies, els propis alumnes han demanat a l'Ajuntament una nova línia d'autobús perquè ara això passa, o sigui, passa a ser una demanda, no?, d'ells mateixos. I llavors amb això, amb el que dic és, com, o sigui, ara connectant temes, no?, dèiem també aquests discursos d'odi, de racisme, que sabem que han posat en els últims temps, moltes vegades també van connectats a aquests resultats que tenim, no? Si promovem models de fracàs, no? Ningú vol que el seu fill o la seva filla vagi a una escola que fracassarà, on hi hagi conflictes, no? On tingui por perquè l'agredeixi, sí? Si creem situacions que portaran cap a aquesta conflictivitat, alimentem, no?, aquesta roda. O sigui, tenim una situació que generarà conflictes, generant els conflictes, llavors és, no?, la profecia que fatalment es compleix. O sigui, com que se'ns han anat els conflictes, direu, veus com no s'havien d'ajuntar? Veus com que és un problema que vingui? En canvi, si quan trenquem aquesta roda i apliquem les actuacions que sabem que donen bon rendiment, no?, per tots els alumnes, llavors la diversitat, com deia abans, passa de ser un problema a ser aquest valor afegit que busquen les principals universitats d'arreu del món, no? Llavors, per això, aquest segon model. Molt bé, doncs, si vos sembla, passem al tercer bloc. Perfecte. I així després encara tenim una estona més de debat. Ara haurem d'activar això. Aviam, si el plan. Sí. Ah, clar, no, me n'ha anat a... Ahí està. Bueno, ja hi ha. Vinga. Per anar passant. Sí, vale. Vale, doncs, hola, bona tarda, gràcies per convidar-me. I jo sóc advocada i no sóc professora, per tant, jo vull ser molt pràctica i us vull explicar realment el que és la realitat de les necessitats de les empreses i també de les persones estrangeres que es troben aquí i que necessiten fer la seva documentació. No és tan fàcil, no, és molt complicat i relacionat amb el que parlava l'Elisabet, jo crec que la migració necessita una molt bona planificació i una molt bona gestió. I això no ho aconseguim. I espero que sigui un repte pel futur començar a pensar que la migració necessita una planificació. Bueno, això és una declaració universal que penso que tothom té dret a la lliure circulació i tothom té dret a poder moure's i venir a buscar un món millor, que és molts cops el que passa amb les persones estrangeres que arriben cap aquí, a Catalunya. Us explicaré els diferents procediments. Doncs una persona, normalment, la llei d'estrangeria el que regula i el que hauria de ser és que les persones vinguessin amb la seva situació legal des del país d'origen. La llei preveu que el que hem de fer és les empreses que estan aquí, els hi fem unes ofertes de
treball, presentem la documentació i aquesta persona, perquè necessito a un mecànic, a un transportista, pugui venir. Això és el que es preveu. La realitat és que presentar una oferta de treball és molt complicat. Les empreses no podem presentar qualsevol tipus d'oferta de treball. Hem d'agafar i mirar el catàleg de difícil cobertura, que ho comentarem, el catàleg de difícil cobertura, perquè a tot Espanya es publica un catàleg, diu, no tenim gent per treballar pues, per netejar els vaixells, cocinero naval, mecànico naval. Inclús a Madrid necessiten mecànicos navals. Llavors, aquest catàleg no està gaire d'acord amb el que és la realitat. Llavors, perquè una empresa pugui contractar una persona que necessita, un transportista, un fuster, hem d'anar i mirar si està en el catàleg. Si no hi és en el catàleg, hem de fer una oferta de treball aquí, en el SOC, aviam si hi ha algú que vol ocupar aquell lloc de treball. Es publiquen, s'envien i molts cops ens envien a les empreses molts currículums de gent però que realment no té els estudis o la capacitat per poder treballar. Què passa? L'empresa, si ens envia gent que no té la capacitat, hem de dir que no, evidentment, ja no podem portar una persona estrangera. En el cas de que sí que ens surti que no hi ha ningú aquí que vol ocupar aquell lloc de treball, ens anem a l'oficina d'estrangeria. Aquí a Catalunya ara la competència és dividida, és a dir, vol dir que una part de l'estrangeria és competència de Generalitat i altra part, el treball és de la Generalitat i residència és del govern de Madrid. Què vol dir això? Que clar, es duplica i tot tarda molt més. Quan presentem una oferta de treball a la Generalitat, antigament havíem d'agafar cites. Per agafar cites tardava mesos a vegades a aconseguir una cita. Amb tot això l'empresa necessita el treballador. Però bueno, com a mínim hem aconseguit la cita, que ara hem agilitzat amb el tema de com es pot presentar telemàticament, per tant, hem millorat una miqueta respecte a fa un parell d'anys. Quan presentem una oferta de treball davant de l'oficina d'estrangeria, amb tota la documentació, hem d'esperar quasi un any per portar aquest treballador. Evidentment, cap empresa pot esperar un any en portar aquest treballador. Tot aquest sistema que no està funcionant, què és el que fa? Que quan molta gent estrangera entra de turista i no marxa, es queda en situació irregular aquí i hem anat engrandint la bolsa d'irregularitat. Llavors, la llei també preveu bueno, aquelles persones que porten aquí aquí vivint 3 anys, tenim un procediment, que és l'arrelament social. És a dir, després de 3 anys, demostren 3 anys aquí, si tenen una oferta de treball, li podrem fer la documentació. Però això vol dir que durant 3 anys d'algú han de viure. A l'última reforma del reglament van millorar alguna coseta i van dir, bueno, en comptes de que hagin d'esperar 3 anys per fer l'arrelament, en 2 anys, si demostren que porten 2 anys aquí i estan disposats a estudiar, els tramitarem un arrelament de formació. La idea per mi em va semblar brillant. És a dir, realment veiem les professions que tenim difícil de cobertura, els mecànics, els fusters, metal·lúrgica, i els formem, és a dir, la gent té un compromís, formo i quan acabo de la formació presento que tinc una oferta de treball i modifico el permís. Molt bé, estem esperant més o menys uns 6-8 mesos a que ens surti la resolució. Evidentment, aquest compromís de curs que m'he apuntat ja no està aquest curs. Doncs quan surt la resolució, busquem corrents quin curs ens podem apuntar. Amb tot això, veieu que falta una bona planificació i una bona gestió, perquè és incongruent, la idea era molt bona, però els plaços no fa que tot vagi molt més en lent. Tenim altres figures jurídiques que no tenen res amb el treball, com l'arrelament familiar, que és pel fet de ser familiar d'un espanyol o tenir un nen nascut a Espanya i que aquest nen sigui espanyol. No tots els nens nascuts a Espanya són espanyols, però en alguns països sí. Ens aquest poden fer un tràmit que igualment, és a dir, demostrar que ets pare d'un nen espanyol, això és un caixa o faixa, no? El certificat de naixement, els antecedents penals, sempre han de presentar la documentació. Estem 6, 7 i 8 mesos esperant les resolucions. Quin sentit té? Per altra banda, en aquest cas, tots els professionals altament qualificats
també els inversionistes, suposo que heu sentit parlar de la Golden Visa, que d'aquí res s'acabarà la Golden Visa, però de moment tenim els professionals altament qualificats, els inversionistes. Aquests se'n va donar compte el govern en aquest moment, això és govern espanyol, que no se'ns podien escapar. Val? Llavors aquí sí que hem habilitat un sistema que en menys de 20 dies tenim les resolucions. Per tant, això fa que molts estrangers, sobretot joves, molt preparats, amb titulacions, estan venint cap aquí i les empreses, sempre que podem acreditar que són estudiants altament qualificats, vol dir amb títol universitari, màster, tot el corresponent, legalitzacions, traduccions, i un contracte de treball, que el sou ha de ser com a mínim de 43.000 euros, jo sempre tiro llarg, que és una mica menys, 43.000 euros cap amunt, aquestes persones sí que ràpidament les empreses presentem la documentació a Madrid, que és la unitat de grans empreses, i ells han habilitat un sistema que la llei els diu en 20 dies han de resoldre, si no silenci positiu. Tranquils, que en 15 dies els tenim resolts. Val? Per tant, jo, com a representant de les empreses, però que no tots són altament qualificats, que han fet molts i encantats que funcioni aquest sistema, també les necessitats de les empreses que tenim, sobretot aquí al Vallès, petites i mitjanes empreses, empreses que estan funcionant, però em truquen i dient que necessito algú expert en metal·lúrgica, necessito experts en fusteria, necessito electricistes, i no en tenim aquí. També volem la rapidesa dels tràmits, perquè avui en dia tot està tot telemàtic, vull dir que no sé què és el que estan mirant i remirant. És a dir, amb un certificat digital d'una empresa, posant el certificat, saben perfectament si hi ha deutes o no hi ha deutes, quants treballadors tenen. Per tant, no entenc com ens poden tenir les empreses esperant un any a que puguem portar aquests treballadors. De veritat que a mi de vegades em sap greu sentir com algun empresari em truca dient és que hauria de tancar, l'empresa funciona molt bé, però no tinc ningú que em vingui a treballar les hores. Hem de mirar quin tipus d'immigració volem. Evidentment, volem gent que vingui a treballar, que compleixi les normes, que es pugui regular, i la millor manera, com està prevista la llei, que vinguin des de país d'origen amb el seu corresponent visat, que arribin aquí, que es puguin empadronar, que puguin anar al CAP, que puguin treballar, que puguin portar la seva família, perquè una persona quan ve aquí a treballar no pot portar la seva família immediatament. És a dir, al cap d'un any hem de renovar aquest permís de treball. Renovem aquest permís de treball, que també està d'uns mesos, però amb el resguard ja poden començar a fer tràmits i aleshores hem de demostrar que té un pis de lloguer o de propietat, que aquest pis està en unes condicions, que això em sembla molt correcte, però hem d'anar als ajuntaments a demanar aquests informes de vivenda. Els informes de vivenda ens estan tardant 3 i 4 mesos en resoldre's. Per tant, vol dir que la persona estrangera ja porta un any i mig sense la seva dona i els seus fills, quan en aquell moment podem començar a presentar la documentació. Presentem la documentació a estrangeria, les nòmines, la vida laboral, tota la documentació. Igual, ara estem rebent les reagrupacions familiars que hem presentat a finals de desembre de l'any passat. Un cop tenim les resolucions, aquestes resolucions se'ls envia als familiars que vagin a país d'origen i demanin el visat en els consulats. En alguns consulats, Llatinoamèrica, perquè és la migració més o menys que ens interessa que arribi, aquests van ràpids. Els països d'Àsia, Àfrica, tarden una mica més. Doncs, quan arriben amb el visat, ja venim aquí i és quan els podem empadronar i els nens corrents els podem portar a l'escola. Jo crec que si hi hagués una bona planificació, faria també que no passés o que arriben molts nens. Cada mes us estan arribant nens. Doncs potser s'hauria de pensar una bona planificació per una reagrupació en sentit. Bé, què més? I l'última cosa que em sembla és una mica al·lucinant, és van inventar-se l'autorització de búsqueda d'empleo. L'autorització de búsqueda d'empleo, dius, ostres, que bé, una nova figura, això també fa relativament pocs anys. Aquesta és algú que pot venir aquí, que comença, en aquest cas, a estudiar, quan troba una feina, doncs podrà canviar. No. L'autorització de búsqueda d'empleo està pensada per aquests estudiants que quan acaben d'estudiar, si no troben una feina, demanin l'autorització i s'han d'estar un any abans de poder modificar. Per tant, quin sentit té? És a dir, tenim un permís que els deixa buscar feina, però han d'estar un any esperant-se
empreses parant-lo o treballant negre, fins que puguem modificar. Les modificacions tampoc són ràpides, vol dir que al cap d'un any i tres mesos. Per tant, l'autorització de busca d'empleo crec que és una cosa que algú dissenya però no pensa, perquè realment el que necessitem és que pensin el que es regula. No? Els visats de busca d'empleo, que també crec que seria una molt bona proposta que des del país d'origen la gent vingués amb un compromís de si troba feina aquí es transformés en una residència i si no, doncs em toca marxar perquè no has trobat la feina, això no existeix. Existeix un conveni amb Canadà, va existir en el seu dia un conveni amb Argentina per fills i nets d'espanyols, ara ja no hi és, però no ho tenim. És a dir, que són la gent que ve aquí a estudiar, un cop estan estudiant aquí, no troben alguna feina, demanen aquesta autorització de buscar empleo i al cap d'un any, si han trobat l'empleo, doncs serà quan faran la modificació. Però clar, tot això és moltes coses sense pensar ben bé què és el que realment es necessita. Bueno, com us he explicat, els diferents tràmits... Repartim els tràmits en funció de les tres, oficines, la que presentem a la subdelegació de govern, la Generalitat i la UGE, que com us he dit, la UGE, ojalà tots funcionéssim com la UGE. El que deia, quan sento que la Generalitat Catalunya vol demanar per la competència en temes d'immigració, el que dic és, vale, demanem la competència, jo estic encantada, però demanem competència amb recursos i que aquests recursos ens facin copiar i no copiem el sistema incorrecte, que molts cops s'ha copiat el sistema d'antigament com funciona la subdelegació de govern, sinó copiem el sistema de la UGE, és a dir, l'agilitat avui en dia telemàticament, com us deia, amb un certificat podem saber perfectament com funcionen les coses. Per tant, intentem copiar, però copiem bé perquè puguem tenir resolucions amb la màxima agilitat. 20 dies em sembla fantàstic, inclús un mes. ¿Vale? Un any em sembla impresentable. Bé, això són una mica les dades que a dia de 28 de maig estan resolent les resolucions. Com us deia, arrelament familiar, els de novembre. O sigui, pares de nens espanyols, des de novembre estem esperant que els donin les seves resolucions. Això ja faig un... Les inicials, que són els permisos de treball, els que tenim els treballadors fora i volem que vingui cap aquí, l'última resolució rebuda, el 14 de, que vaig presentar el 14 de setembre de 2023. Les reagrupacions al desembre. Bueno, una mica les necessitats del que deia, eliminar la burocràcia, que l'administració sigui eficaç i eficient, que realment el llistat de catàleg de difícil cobertura no es faci riure, perquè realment si el llegiu ens fa riure. No és possible que totes les comunitats autònomes demanin tantes coses navals, com si a Espanya tinguéssim tants vaixells. I en canvi, tots sabem que falten moltes professions i que és difícil trobar-les aquí i no estiguin. Necessitem treballadors operaris específics. És a dir, a vegades, quan presentem ofertes de treball a les empreses, a mi em dona la sensació que els és més fàcil l'administració resoldre'ns expedients d'empleades de la llar, que se'n necessiten, i per cuidar els avis i cuidar les cases se'n necessiten, però els és més fàcil aquests expedients d'empleades de la llar o les persones que estan botigues, alguna cosa molt, molt poc tècnic. Val? En canvi, quan presentem ofertes de una persona, un soldador, un conductor, ens demanen de requisits i requisits i aportes. Evident, us faré l'exemple. Conductors. Els conductors ens demanen que tinguin el CAP. El CAP és un certificat tècnic que els tramitem aquí, però molts països no estan. Per tant, el que diem les empreses és bueno, ens comprometem que quan vingui el nostre conductor, per responsabilitat, ja farem aquest certificat. No, no. Si no tenen el CAP, no poden venir. Pues clar, no podem venir perquè aquest, no existeix aquest certificat en molts països. Aleshores, el que també devíem és treballar conjuntament, vull dir que no sigui un món l'administració i l'empresa per un altre cop, sinó el que volem és que funcioni. El catàleg ja us he explicat. Hem de tenir present això, que és un món cada cop més globalitzat i amb més mobilitat. ¿Vale? Ens arriba molta normativa europea que ens canviarà moltes coses. Últimament també hem de pensar que hi ha moltes empreses d'aquí
que ja estan buscant perfils de treball a fora a Europa, però que són de tercers estats per enviar-los a projectes que tenim a Alemanya, a Romania. Què vol dir això? Doncs hem de canviar una mica la visió. Vull dir, el món ja no és tan d'aquí, sinó hem de tenir una visibilitat. Per això Europa està pensant, i d'aquí res ja sortirà, el permís únic, la facilitat de poder moure's els treballadors. Estem pendents d'un nou reglament d'estrangeria i una nova llei d'estrangeria. Teòricament teníem que tenir el borrador abans de Setmana Santa i encara no l'hem vist. Per tant, que ens està portant una mica de caos als advocats perquè no sabem com assessorar, perquè sabem, ens donen pinzellades de tots els canvis que vindran, que ja arriben, i ja porto des del gener que ja arriben, però ja estem a juny. Per tant, ja, jo amb els meus 25 anys que porto d'estrangeria, em sembla que mai m'havia trobat amb aquest caos mental, val? Però bueno, esperem que els canvis que vinguin, vale, siguin a millor i realment siguin pensats, val, per facilitar la cosa i per poder fer, la immigració és necessària, per tant, necessitem fer una immigració ben regulada. No volem borses de treball, de gent sense papers, sense treballar. No, volem que arribi la gent i arribi en condicions, que puguin treballar, que puguin anar a l'escola, que puguin anar al CAP. Llavors, aquí us posava tres pàgines, val, que és on podem, si cliquem, però no clicarem, hi ha tota la informació, els tràmits, la documentació, perquè documentacions en demanen papers i papers, fotocòpies de tot el passaport, de la primera fins a l'última pàgina, còpia de la documentació de l'empresa, quan tot això, molta de la documentació ja la té l'administració. Conclusions meves. Volem agilitzar els procediments, evidentment, que hi hagi una transferència de dades i procediments. De fet, havia demanat a la Generalitat si em podia passar les dades de quants expedients s'han presentat a l'últim any, quin tipus d'expedients, m'ha dit que no existeixen o que no me les podien donar. Volem la nova plataforma de presentació dels documents. Madrid sí que en va fer una, que la Generalitat no li donen el permís d'accedir. Això què vol dir? Que quan jo presento uns documents a la Generalitat, em vaig sorprendre, que és que jo els hi presento telemàticament, però ells no ho veuen a l'aplicació, per tant, l'han d'imprimir i ho han de teclejar i pujar a una nova plataforma que han fet ells. Evidentment, ara entenc per què tarden un any, però jo ja m'he passat una estona teclejant i pujant en un sistema informàtic. Aleshores, demanem una nova plataforma, que avui he parlat amb el director de la Generalitat que porta tècnica porta aquest tema i m'ha dit que estem a punt. Bueno, també vull descriminalitzar el tema de la immigració, no, que hi ha molt, que tot l'estranger són els conflictius, no. Hi ha molts estrangers que estan super arrelats aquí, que venen a treballar, que tenen ganes d'aprendre el català, que tenen ganes d'implicar-se a la societat i perquè venen a millorar. Per tant, no, estranger vol dir delinqüent. Evitar requeriments sense sentit, és a dir, a vegades presentem un expedient i vull un empadronament històric, perquè el que em vas portar no era històric, era un volant empadronament normal i corrent, quan allà ja està demostrant el mateix document que porto els 3 anys. Però bueno, com que ell no posa històric i ell vol anar a l'històric, doncs, evidentment demanem això, d'acord? ¿Vale? I el que deia, em sembla molt bé que puguem gestionar la nostra immigració, que a la Catalunya demanem la competència a immigració, però demanem també recursos perquè gestionar bé la immigració necessitem recursos per poder no passi el que ens està passant, d'haver d'imprimir i tornar a teclejar, sinó tenir una bona plataforma informàtica. Fins aquí. Molt bé. Moltes gràcies, Eva. Animo també a l'Andreu i a l'Elisabet. Venim aquí i així no obrim ja el torn d'intervencions i podem fer una mica de debat. Com avui estem intentant fer com una panoràmica a diversos temes, perquè la idea era com posar moltes coses sobre la taula, també la idea de que ara sigueu vosaltres els que pugueu plantejar dubtes concrets o, no sé, o coses que potser no s'han tractat o que no s'han tractat en prou profunditat, que puguem ara seguir-les comentant. Així que és el vostre torn. Sí. Per allà hi ha una paraula. Perfecte. Ara tira tot.
gràcies per, per les ponències. Jo tenia una pregunta per l'Elisabet, no? Parlaves de Model Jetset com aquesta escola de Terrassa, no? La Montserrat. Venia acompanyat d'inversió, vull dir, perquè al final, evidentment, no? O sigui, comparat amb altres escoles que no està funcionant i està derivant amb discursos d'odi, no? I quines dotacions econòmiques acompanyaven a aquest tipus de model d'abraçar la diversitat, no? Perquè si no, al final ens acabem fent una miqueta de trampes i sembla que és simplement un tema de senzill, no? Quan ha de venir d'una dotació, no? I com de significativa és aquesta inversió també, no? És l'escola pública pot ser... Gràcies. Vale. Té la mateixa, aquestes escoles tenen la mateixa dotació econòmica que qualsevol escola d'alta complexitat a Catalunya. O sigui, les escoles d'alta complexitat tenen més dotació normalment en personal que les escoles que no són d'alta complexitat. Doncs tenen les mateixes. El que s'ha fet, o sigui, és veritat que tu dius, que es necessiten recursos per fer això. Llavors, què ha fet l'escola? És veure quins recursos tenia disponibles i com redistribuir-los, però no amb més dotació per poder fer això. Una de les coses que s'ha fet, també seguint les evidències científiques, és incloure la comunitat. Llavors, per exemple, treballen molt amb voluntariat i entren tant les famílies, com entren persones jubilades, no? Com entren els alumnes de l'escola. Llavors, aquí, tot això són mans extra que ajuden, no? a aquest progrés. No? Llavors, per exemple, apliquen una actuació d'èxit en educació que es diuen grups interactius. No? Doncs això vol dir que a les classes treballen en grups petits, cada grup està gestionat per un voluntari. Llavors no tens un mestre a paraula, acabes tenint, no? tota aquesta diversitat de... O sigui, no només de mans, sinó també de perfils, no? Perquè a les classes estan entrant també els pares i mares d'aquests infants, no? que també són gent de fora, i això també ajuda a trencar molts estereotips per les altres famílies, però també pels propis infants de l'aula, no? Perquè jo aquesta persona que ben vel, que potser fins ara pensava que, no sé, és diferent a mi, no? Llavors no sé molt bé o no m'agrada o no... Veig que també em pot aportar coses, que m'explica coses noves, que, no? que té diferents maneres d'entendre el que jo estic veient, no? Llavors és com capitalitzar tota aquesta diversitat, tots aquests recursos humans que l'escola ja té, cap a allò que sabem que ens portarà uns millors resultats, no només en educació, però també en convivència escolar. Molt bé, i ara som del micro, per tant ho tindrem més fàcil. Alguna altra paraula? Vale, un parell, comencem per aquí. Dues petites preguntes. Una va en aquesta direcció. Si ja s'ha comprovat que aquesta altra manera actual de veure l'educació com quelcom positiu, perquè no es fa i es comença ja a revertir d'altra manera de repartir els menús per les diferents escoles que és el que comporta, no? De treure'ls del seu barri i tal. Si ja s'ha vist que hi ha una altra manera de fer que dona bons resultats, què esperem a posar-ho més en marxa si a més no hi ha més pressupostos que s'hagin de posar? I després una altra per la de la referència. Aquests 3 anys que tenim tanta gent aquí que no poden treballar, quin sentit té que hagin de passar 3 anys per fer els papers? Perquè aquestes persones han de menjar i no poden treballar, perquè ningú es vol sense papers. I aleshores, quin sentit, no acabo d'entendre per què volem que es diguin aquí 3 anys, si no poden treballar, no poden fer papers o no poden... Són més buscar temes. Contesto jo? Jo no el veig al sentit. Una mica, és a dir, si jo crec que és una manera d'evitar l'efecte que vinguessin de cop molta gent, val? Llavors, clar, que sàpiguen que venen i no és fàcil aconseguir la documentació. Però això no té sentit perquè ens estem 3 anys treballant amb l'economia submergida o treballant amb ajudes amb entitats socials o, bueno, viuen d'ajudes perquè realment són 3 anys que has de menjar i has de viure. Llavors, sentir molt bé. És una mica el que reclamem, no? Que si la gent té oferta de treball o té algú que està disposat a contractar-lo, per què no el podem regularitzar i hem d'esperar els 3 anys, no? Llavors,
Bueno, espero que en aquest nou reglament potser baixi una mica aquests temps, però dic, no he tingut el borrador encara a les meves mans, era una proposta, reduir els tempos. Jo dic, segur que és perquè no, si sigués tan fàcil d'arribar aquí i aconseguir treball i fer, seria un efecte crida que seria brutal. Per tant, jo crec que el bo és des de país d'origen poder venir correctament amb el visat. Però si no, si els tenim aquí, no fer-los fa 3 anys perquè no té cap mena de sentit. A veure, per què, no? Per què no es fa si tenim la resposta? Però s'està avançant molt, s'està avançant molt en aquest sentit, vull dir que no ens hem de desanimar, no? Però perquè, bueno, això, no? En els últims anys hem tingut molts avenços, no? Com el que us explicava del Mediterrani, del Rovira, del Montserrat, o sigui, més escoles que hi ha, cada vegada. El món en aquests moments, perquè portem un recompte d'això, i hi ha més de 15.000 escoles apliquen actuacions d'èxit, vull dir, que avancem en aquesta direcció. Ara, aquí, en el nostre territori, per què no s'està fent? Bueno, com tot el que toca amb la política, doncs hi ha interessos, hi ha moltes vegades... això és, jo considero que és un error, però com es diu això, s'ideologitzen, no?, algunes determinades postures i de més, llavors, clar, es trenca, no?, amb aquesta... es perd el foc, no, quin ha de ser el focus? Doncs a la millora de l'aprenentatge, en els resultats, en la convivència de tot l'alumnat de Catalunya. No? En el moment que aquest sigui el focus, doncs sabem, no?, quins són els passos que hem de seguir. Hem d'aconseguir, no?, que posar-nos en aquesta via. I després, o sigui, el canvi, el que estem veient és que el canvi ve impulsat des de baix, sobretot, no? Quan cada vegada hi ha més famílies que no volen que amb els seus fills i filles es facin coses que no només no porten cap millora, sinó que aboquen el fracàs, no? O sigui, i això ho veiem tant amb alumnat en situació d'exclusió, no?, amb alumnat migrant, etcètera, on hi ha moltes famílies que diuen és que jo no vull que el meu fill se'l separi de l'aula, no?, se'l posi en una aula a part, se'l posi a fer contingut de més baix nivell, no?, perquè és, bueno, perquè es considera que com que és de fora sap menys, no?, o sigui, que hi ha tot una sèrie d'estereotips, com també d'alumnat d'aquí, perquè això de la desagregació s'està fent ara mateix. O sigui, escoles de Barcelona, doncs nens de la Mina, nens del Raval, se'ls posa per escoles de l'Eixample, llavors amb el que us explicava de la conflictivitat i de més, llavors només serveix com per alimentar això. Llavors la demanda acabarà venint, o va venint, o veiem que ve de les famílies de dir, home, si ja tenim la vacuna, doncs posem-la, no? I us dic que això, tot això és públic. La Comissió Europea ho té publicat en una pàgina web que és del Toolkit Educatiu, o sigui, que és com la caixa d'eines educativa, no?, de la Comissió Europea, i totes aquestes actuacions d'èxit estan publicades allà, és gratuït, està a l'abast de tothom. Vull dir, realment fàcil és, no? Ara cal fer aquest pas. Hola, bona tarda, gràcies per les ponències. I jo faria més que una pregunta de l'administració perquè vosaltres, si heu de fer debat, ho comenteu, i és que l'intervenent de la FECOT comença la seva exposició amb un article de la Revolució Universal de Drets Humans. No és el que més m'importa, perquè crec que la immigració, la migració en general, s'hauria de considerar com un dret. És un dret de les persones i és el que s'ha de defensar i el que s'ha de garantir. Perquè, clar, com que saps, aquesta televisió l'has fet per una mica, per una centralista, lingüistes, i aquí arriben persones amb més formació, però és que les que arriben amb sense formació tenen el mateix dret que les que tenen formació. Sí, sí. Perquè els motius de les migracions hi ha hagut tota la vida, i tota la història, de l'ésser humà i l'història de migracions, i nosaltres no les entenem, veient-nos-ho del cap. Estic d'acord amb que, òbviament, s'ha de fer una operació, però per mi el més important és defensar els drets dels migrants i que arribin a tenir drets de ciutadania. En aquest sentit, per exemple, els 3 anys que proposa la llei d'estrangeria és una aberració. És una aberració com tantes les que sotmeten a la possibilitat d'arribar a aquests drets de ciutadania de les persones migrades. Ho he posat damunt de la taula perquè vingueu. Abans de passar la paraula, la voluntat de l'acte precisament era això. Hem fet molts actes al voltant de, com a mínim, el Covatenc,
al voltant de purament drets, i avui volem posar també l'altra mirada, però això les ponències han sigut les que han sigut expressament, diguem, en qualsevol cas. Jo potser m'he expressat malament, perquè a més jo estic assessorant a l'empresa des de fa molts anys, però també assessoro a serveis socials i a ONGs, per tant, jo estic a les dues vessants i penso que el més important són les persones, evidentment. Jo estava, o que he explicat i potser m'he explicat malament, és que el govern, bueno, la manera que tenim de funcionar, per algunes categories de professions han agilitzat molt els tràmits i els que hi ha altres professions, doncs no, jo demano a tothom igual i les necessitats iguals. I qui està aquí, si ja no és edat laboral, però està aquí, també hem de vetllar per ells i tenir els seus drets. Potser m'he mal interpretat. He explicat com està el sistema, però no és que només vulgui els treballadors que vinguin aquí a treballar. Enllaçant una mica amb el tema que hem dels drets, m'agradaria que valoréssiu el tema tècnic, si teniu ganes vosaltres, de quin percentatge de limitació vota, perquè em sembla que el tema del vot ja d'entrada deixa fora, encara que estiguin aquí, molta gent que sap de coses interrats, que consta de... I si creieu que, com a dret, s'hauria de defensar d'alguna manera o de quina manera es podria aconseguir que aquest vot d'aquesta gent que no compta o no ens deixa votar, doncs resolgui problemes que a vegades són de tota imaginació. Aquest seria una pregunta. L'altra, no sé, de quina manera el tema religiós, no sé que som un país laic, no? No hi hauria d'haver problemes, en canvi, potser, no sé, que A veure, el del dret de vot, efectivament, és un problema. Hi ha una tercera part dels migrants que no tenen dret a vot. Però és que, a més, el tema és que hi ha un biaix sobre els orígens que no tenen dret a vot. Això comença, una, perquè hi ha uns països que tenen reconeguts bilateralment el dret a vot, que són 13 països, són llatinoamericans. Això, l'altre és que l'accés a la nacionalitat també discrimina, afavoreix a les antigues colònies, que són els països latinoamericans, Filipines, Guinea Equatorial, els sefardís, se'ls demanà 2 anys de residència legal continuada. A la resta, no compten els europeus comunitaris, perquè no tenen aquest problema, la resta se'ls demanà 10 anys de residència legal continuada. Clar, això no és broma. A part que tu hagis dit la burocràcia del món perquè això es faci efectiu, vol dir que el dret de vot d'aquells que tenen un accés més difícil a la nacionalitat, però que a més no tenen aquests acords bilaterals, doncs és vulnerat. I és vulnerat durant molt de temps. I efectivament tindria un color molt diferent. I efectivament, en diferents nivells administratius es poden permetre fer polítiques que no els tinguin en compte perquè no compten. I això és un problema de democràcia del país. És el que ens hem de plantejar. Sobre l'altre tema, no. Sí, sobre el tema del vot, no? Jo també estic d'acord amb el que deies i de fet, des de la sociologia dialògica, el que es proposa és que tenim dues vies, no? Una és la del diàleg i l'altra és la del conflicte, no? I realment la manera de superar el conflicte i superar la violència és el diàleg. Per tant, hem de crear aquells espais, no?, que permetin incloure la majoria de veus, no?, per arribar a aquestes resolucions i de més. I clar, doncs això
hem de millorar les democràcies que tenim, no, per poder incloure aquestes veus. Del tema de l'estat laic i demés, clar, estem en un estat aconfessional, que no és laic, que no és el mateix, vull dir, és aconfessional. I llavors, aquí tornem al... Vull dir, el que hem de veure és com teixim ponts, no? Com a on volem arribar i com podem arribar plegats aquí, no? Com generem espais de diàleg on totes les veus siguin incloses. Vull dir, si anem, per exemple, a models d'integració, si anem, per exemple, a un model francès, no? Que és el model de l'assimilació, i el model de dir, doncs no, ara tothom que arriba s'ha d'assemblar al territori, no, aquell del territori que acull, no? Aquí no hi ha igualtat, perquè estem fent que la gent renunciï a la seva identitat, inclús la religiosa, que és part de la identitat, no? Llavors, mai hi haurà una situació d'igualtat de les persones quan estàs fent que una renunciï a la seva identitat, no? I això, doncs, això, tot el que això comporta. Tampoc hi ha igualtat en els models segregacionistes que es basen com en aquest racisme postmodern, de dir, com que som tan diferents, no hi ha punts d'entesa. No? O sigui, s'utilitza la diferència, estem contra la diferència, però s'utilitza per argumentar la necessitat de separar, no? De segregar. Llavors, des d'aquí tampoc hi haurà aquest avenç cap a això. No? Llavors, és el que parlava d'aquest tercer model, no? Que és el que us comentava, que era d'èxit, que és el de... és la unitat en la pluralitat, no? D'entendre que tots tenim dret a ser diferents i des d'aquesta diferència tenir accés a les mateixes oportunitats, no? Respectant cadascuna d'aquestes identitats, aquestes idiosincràcies. Llavors, aquí també entra el fet religiós, no? O sigui, respectant que cadascun de nosaltres podem tenir opcions diferents, buscar aquests espais de diàleg on podem arribar, no? a consensos d'aquells aspectes, no? Que ens afecten a la convivència. Hola, volia preguntar, de tot el conjunt d'immigrants il·legals que entren al territori de l'Estat, per quins mitjans acostumen a entrar i quins són els més importants? És evident que el més escandalós, almenys per mi, és una patera, aquí d'ofegància. Però m'agradaria saber els que arriben en avions, per exemple. Tenim una estadística d'això. Aquesta és una. La segona. Aquests 3 anys, 10. Jo sóc un cap de gent que tenim aquí. Després els acordem que no em queixen. Això és un peix que posem a la cua, eh? És igual. La persona que passa gana, quan van crear estadístiques sobre detencions en frontera i el tipus de frontera. El problema és que la majoria d'irregularitat no es produeix per l'entrada irregular, es produeix amb un visat de turista i quan s'acaba els mesos del visat, que són 90 dies la majoria de les vegades, doncs romanen en el territori i romanen de forma irregular. La majoria d'aquests migrants són llatinoamericans, no són africans que arribin en pateres. El que passa és que el focus mediàtic està ficat sobre aquest tipus de migració, que siguem minoritari no deixa de ser dramàtic, vull dir, una cosa no treu l'altra. Però, efectivament, el problema és que nosaltres no tenim unes estadístiques que ens avisin d'aquells que han entrat com turistes si no se n'han tornat els 3 anys. Aquest és un dels problemes. Però ens hauríem d'acostumar a aquesta cosa de no identificar irregularitat amb migració africana. Tema, no? Quan a la delinqüència, jo d'això tampoc no puc parlar amb estadístiques, però no pas perquè no existeixin, sinó perquè no és la meva especialitat i no he treballat això. Ara, jo també dic que nosaltres els aboquem a la delinqüència perquè estan en una situació de pas en fam, i això no correspon
a la mitjana la realitat del, del gruix de la migració. Per sort, una altra cosa, i aleshores s'hauria de veure específicament quins casos i per què es produeixen aquests casos. Però per sort no és... De fet, per poder-se regularitzar els 3 anys, ens demanen certificat d'antecedents penals, tant de país d'origen com el d'aquí no el demanen, però es mira d'ofici. Per tant, ja et dic, la gran majoria no es dedica a delinquir. Jo no ho he dit, això. No. Bé, no, sí. Però, sí. I ara us vull explicar també les grans incongruències. No? Sabeu que hi ha una figura jurídica que és l'asil polític. No? Doncs molta gent, a part de tot el que hem explicat, entra i a frontera o hi ha un cop aquí, demana protecció internacional doncs, per temes religiosos, temes sexuals, la persecució política. Aconseguir les cites a policia és impossible. És a dir, a part de que en un moment hi havia una màfia que es dedicaven a les cites, llavors van canviar el tema de les cites i es fa a través d'un telèfon, trucant un telèfon que només hi ha una persona agafant per tot Barcelona, és impossible aconseguir-ho. Alguns ho aconsegueixen, però és molt difícil. Doncs quan la llei diu que teòricament quan entres a un país tens un mes per comunicar-ho que et demanes la protecció, no? I a partir d'allà s'hauria d'obrir tota una sèrie de, realment, de protecció a aquestes persones que estan declarant això fins que s'aprovi. La gent a vegades passa anys fins que pot aconseguir anar a policia i explicar tot el que passa. Després els hi donen un paper blanc amb el seu NIE, que tothom desitja tenir aquest paper. Aquest paper fins al cap de 6 mesos no poden començar a treballar. Per tant, estan 6 mesos amb el paper blanc, l'anem a NIE, no ens poden fer fora. És veritat que poden començar a tenir recursos d'ajuda, Creu Roja, les entitats que ajuden els refugiats, però 6 mesos que no poden treballar. A partir del 6è mes ja poden començar a treballar i molts tenen moltes ganes de treballar, a part que ja s'han format i així. Mentre està el tràmit, pot arribar un any i mig o 2 anys, van treballant, perquè ja porten 6 mesos i tots comencen a treballar. Llavors, aquí anem per tongades, també. Ara toca concedir molts asils o donar molts papers blancs. Ara toca frenar-ho tot. Frenar-ho tot vol dir que gent que realment, pues, homosexuals a països àrabs, Nigeria, Albí, que sabeu que a Nigeria estan perseguits, doncs, després d'un any i mig esperant la resolució, ens ven denegats. Ens venen denegats que hem de fer el recurs i anem a recurs aquí, després anem a l'Audiència Nacional a Madrid, que ens tarden un parell d'anys. Tot això amb un paper que, com a mínim, fins ara, podien treballar. Per tant, molts d'ells estan superintegrats, inclús acaben creant empreses i són autònoms amb treballadors al seu càrrec. Fins ara teníem una altra figura jurídica que no us he parlat, que és l'arrelament laboral. L'arrelament laboral és si demostres 2 anys a Espanya i demostres que has treballat 6 mesos, o demostres amb una vida laboral, abans era una sentència del jutjat, però ara amb una vida laboral pots aconseguir que et donguin la documentació. Ara, des de fa menys d'un any, van dir que no, que tota la gent que ve des d'asil no podrà tramitar l'arrelament laboral. Durant mesos ens han estat dient si desisteixen dels recursos que els donen la protecció per continuar treballant i estan, després els donem l'arrelament laboral. Doncs ara acaba de sortir una sentència del Tribunal Suprem dient no, perquè els d'asil, la seva situació no és, no sabem el que és, no és una estància ni una permanència. Per tant, estrangeria ha dit, com no estan en estància en situació regular quan van treballar els 6 mesos, no tenen dret al arrelament laboral. Per tant, ara, de cop i volta, tota aquella gent que estava treballant regularment tindrem una irregularitat sobrevinguda a gent que ha vingut aquí a demanar protecció internacional. Per tant, tenim un problema. Després us explico un altre cas. Un nen que era un nen que estava a Baba Riba, Menes, ja sé que ara no es diuen els Menes, com es diuen ara, menors no acompanyat, va tenir els seus documents, va estar super estudiat. Jo no he vist ningú, de veritat, i porto 25 anys en estrangeria amb tants cursos, monitor de lleure, molt integrat.
Quan va arribar el moment, no va poder renovar, perquè l'entitat amb qui estava no el van ajudar, va fer 18 anys i es va quedar sense la documentació. Ell va continuar estudiant, formant. Quan hem presentat la documentació a estrangeria perquè li donguin, com que no tenia, és molt jovenet, no tenia una oferta de treball, vam fer l'arrelament de formació. Aquest noi, un 24 de juny, al vespre, sortia pel carrer i hi havia una llauna d'olives per allà oberta i el va agafar. Van agafar els Mossos i van dir que havia robat una llauna d'olives en un mercat. 24 de juny, impossible perquè és Sant Joan i és festiu. Per tant, mercats estan tancats. Però no va tenir una bona defensa en el jutjat i l'han condemnat amb un petit delito leve. Val? Què fa? Que estrangeria, com té un delito leve, d'agafar unes olives, senyor. Però té un dossier així de formació amb unes ganes d'integració brutal. El tenim irregular. És a dir, que el sistema està com està. Aneu aixecant mans, és Anna la que va controlant. Aixequeu tots els que tenim, per si se'ns ha escapat alguna. Tots els que heu demanat. Va, i aquí davant la... Perfecte. I no podrem fer moltíssimes més, però vinga, endavant. Jo m'he sorprès l'Elisabet, amb els termes que treballa la segregació escolar, són diferents dels que hem estat treballant aquí a Sant Cugat, a l'Ajuntament. Vam signar l'acord amb el síndic i la Fundació Bofí i tot el mandat passat vam estar treballant en aquest tema. Sortíem amb un llistat d'escoles que segregaven i aquí no s'acceptava que Sant Cugat segregaven. I els números ho deien. El tema és que, bueno, podria parlar molt rato, però intentaré, que només es mira el fet migratori. No es miren altres factors. Però bé, amb el darrer informe del síndic, amb les mesures que s'han aplicat aquí a Sant Cugat, ja no surtin a primària. A secundària sí que surtin encara amb un índex que hauríem de millorar. Però m'ha semblat que no parlem el mateix llenguatge. Jo parlo del síndic i la Fundació Bofill, que es tractava de l'índex de similitud, que vol dir la diferència d'alumnat que hi ha a l'escola en quant al barri. No hi ha segregació si és la mateixa del barri, l'alumnat. Hi ha segregació quan és diferent. I quin fenomen ens passava aquí a Sant Cugat? Que les escoles en barris on vivia gent més limitada, per exemple, que marxava d'aquestes escoles. No, qui es desplaçava era gent que no volia estar en aquest. I el haver conseguit la gent no pot marxar. Per tant, les escoles s'han desagregat no només de l'aspecte de migració, sinó l'aspecte també de vulnerabilitat econòmica o de necessitats educatives especials, que són altres... Bé, no ho sé. Vull dir que tinc ganes de llegir aspectes dels que has dit per complementar la informació que tinc. Gràcies. Clar. O sigui, quan apliquem qualsevol acció, el que hem de veure és quines evidències científiques hi ha al darrere. Sí, llavors, això perquè ho dic, perquè a vegades, o sigui, sí, no? Se li està dient la desagregació, el fet això de trencar, no? Que hi hagi com acumulació, per dir-ho així, d'un determinat alumnat en determinades escoles. No? Llavors, per això hi ha aquest repartiment. Això és el que deia abans del model de Vic, no? I és el que està fent la Fundació Bofill. Clar, és que si anem a mirar les evidències científiques, amb aquesta repartició, que tinc, per exemple, les escoles de Barcelona, vull dir, sé de casos, que el que s'està fent és això. Aquí a Sant Cugat no conec com està funcionant. Clar, és que el problema d'això és el que parlava al principi, és que això no fa content a cap part, no? I a més sabem que és un model de fracàs. Com aconsegueixes, no? Què dius tu? És que, clar, la gent dels barris marxava perquè no volia estar en aquestes escoles, es les donava. I clar, jo us parlava, o sigui, el tema de les comunitats d'aprenentatge, per exemple, és un exemple, no? O sigui, què fas? Apliques actuacions que saps que donen èxit educatiu
i llavors la gent ja no vol marxar, perquè si sap que està, que porta els seus fills en un lloc on el rendiment acadèmic puja, doncs no, em vull quedar aquí. L'altre exemple és, per exemple, el de les Magnet, que us deia, no? Als Estats Units, què es fa? Per acabar, no? Com amb aquestes escoles, clar, normalment doncs, tens això, no? L'escola del barri, no? Cada barri té la seva escola. Aquestes són escoles que agafen a nens de tots els barris, però és voluntari, no és per imposició. No és que jo decideixi de cada barri quin, aquest anirà a aquesta escola, que és com s'està fent aquí, sí? En això del repartiment. S'està agafant nens d'aquests barris i portant-los a escoles que no ens corresponen. Aquí dic a Barcelona, o sigui, aquí dic en alguns llocs del territori català, en Cugat ja dic que no conec específicament. En canvi, les Magnet és al revés. El que fan és agafar unes escoles, aquesta escola té un percentatge màxim de gent per barris, però és una mesura perquè els nens de barris més vulnerables, no, hi ha més immigració i tal, no es quedin exclosos d'aquestes escoles, i el que, per exemple, el que es fa és posar-li un tret diferencial a aquesta escola de molta excel·lència a nivell curricular per atreure aquestes altres famílies, no? De manera que de manera voluntària les famílies més benestants també vulguin estar en aquestes escoles. Sí, llavors, si per exemple, conec un cas als Estats Units, com us deia, on era una escola que el que feia era immersió, o sigui, l'escola tenia dues línies, una d'immersió en castellà i l'altra d'immersió en francès. Sí, això era, o sigui, tenir una educació bilingüe és quelcom de les escoles d'èlit, no de les escoles públiques, als Estats Units. Sabeu que és el model anglès, està com, no? Com molt afinsat de l'escola en anglès i de més, no? Llengua única, etc. Llavors, en una escola pública, tenir-ho d'una educació bilingüe és una cosa que t'has de poder permetre, no? Llavors, tothom vol anar a aquestes escoles. Sí? Llavors, és donar-li la volta a la truita. No és obligar algú a anar a un lloc que no vol i generar ja un caldo de cultiu perquè llavors hi hagi conflicte, sinó és dir, val, com podem fer que aquesta escola sigui atractiva per tothom, no? Que la gent, que sense deixar d'excloure, no? Això, la gent més desafavorida, no? Llavors, mantenim aquestes quotes perquè la gent més desafavorida pugui venir, qui vulgui, a la vegada que la gent més benestant també tingui un cabuda, llavors i aquesta apreciació de la diversitat, no? Com aquest valor afegit que us deia jo, en aquest cas que conec particularment, per exemple, dels barris més benestants, els nens entraven per un sorteig, no? Per sorteig, perquè hi havia més demanda que no places, no? Per aquests barris. Llavors, clar, és una manera de trencar amb aquestes escoles gueto, no des de la imposició, sinó des de la millora de resultats. I clar, aquests són els models que sabem que generen més èxit. Moltes gràcies a totes. Jo volia fer una cosa sobre la taula, que és un tipus d'immigració molt diferent del que no és la fixità, ni que potser... I era una mica que quin efecte o com surten si hi havia sempre aquesta persona, si s'està estudiant per aquest fenomen. D'acord amb l'Aira, 100% que una cosa s'acceleri més perfecte, fantàstic, que ciutadanes comunitaris puguin venir, benvinguts, benvingudes, per mi, però també tots els efectes de la societat, no? Per exemple, l'augment de l'individu, per persones que després no es poden permetre, no? I no sé si entra una mica en escena o com s'està debatent en els vostres àmbits, si és que és un tema que està sortint. Sí, sí que s'estudia. Jo crec que en els primers temps els estudis de la migració es van focalitzar sobretot en els treballadors i en els treballadors no qualificats, i en aquest sentit també és una mica tradueix el que hi ha darrere, que se'ls hi posi expats, els que tenen diners, són migrants com els altres. Ara, efectivament, no, els efectes i els impactes que tenen sobre el territori són tant o més grans que no pas els migrants que es diu que van a treballs no qualificats, que no vol dir que ells siguin no qualificats. Aquesta és una altra història. En aquest sentit, jo no soc dels que estudia aquest tipus de migració, sinó alguns col·legues. El que sí que vull subratllar és que aquesta migració ha estat fomentada per l'Estat.
mentre que l'altra, que sí que la necessitaven, se'ls ha posat barreres, i no estic parlant només de l'estat espanyol, us ho diré, una única cosa que jo crec que implica molt d'aquest embolic en el que s'ha convertit també la burocràcia. El problema per mi és que la Unió Europea té una política migratòria que està supeditada a la construcció d'un mercat de treball ideal. Ideal vol dir que no existeix. És a dir, quan es fa la política migratòria europea, es pensa en com podrem competir amb els Estats Units, sobretot, i també amb la Xina. I en aquest sentit es construeix una política que és exactament el contrari del que està passant. És a dir, es diu, bueno, el que volem és atreure els altament qualificats, aquests sí que farem unes polítiques per facilitar que arribin, el que, en canvi, la baixa qualificació la arreglarem, fem moure. Això és el que esperàvem, que sigués el model que espanyols, portuguesos, italians i grecs anessin cap al nord i es moguessin. I, en canvi, tot el que és la migració extracomunitària de baixa qualificació, doncs aquests se'ls hi han posat traves. I l'ideal era fer el que ells diuen les migracions circulars, que és ni més ni menys que estalviar-se les despeses d'integració. Ràpidament. Clar, el que ha passat durant aquests anys, que vol dir des del 2000 fins a l'actualitat, és que hi ha migració de tot tipus, qualificada i no qualificada, però en els països del sud, com Espanya i Catalunya, que és el que hem vist, aquests dos grups migratoris estan sobretot protagonitzats per treballadors i treballadores extracomunitaris. I la raó principal és, hi ha moltes raons per migrar, no és només el mercat de treball. Les dues raons principals en el cas de Catalunya per als treballadors han sigut una, la del propi mercat de treball, i segona, la externalització en el mercat de treball del treball reproductiu. És a dir, qui té cura del mercat del treball domèstic en un país on la dona és una conciliació de la vida familiar o no, no és a dir això. Ara, hi ha hagut sempre, també a Catalunya, als anys 80, que es va fer un boom immobiliari per atreure les persones que estaven retirades a Bretanya, o en el cas de les Balears per als alemanys, amb una política continuada de buscar també aquesta gent, en un cas persones grans per al mercat immobiliari, però que després ràpidament van ser amb el teletreball, doncs el que es diu nòmades digitals, etc. I aquests, efectivament, estan canviant els nostres barris. I no són els culpables individualment, els migrants, però hi ha una desintegració i una expulsió dels habitants dels diferents barris fora perquè no es poden pagar ni el que és l'augment del lloguer, però tampoc el tipus de comerç que està de la baixa. I això és així. Bé, crec que estem en tot molt preocupats per dos accidents. Un és el de Catalunya amb el poble. Això ens porta a l'obsessió per la integració. No dic que no s'hagi de procurar integrar, però en perspectiva futurista, és un oxigonal, és impossible. Vull dir, mireu si no societats com l'anglesa o la nord-americana, la quantitat que ni volien estirar, i ja he viscut a Anglaterra, mai he sentit cap intent d'integrar a la comunitat musulmana, que hi ha molts, a la comunitat índia, etcètera, no? I per què passa això? Jo crec que passa perquè tenim por entre comunitats. Si hi ha una política clara en la definició dels drets de tothom, no tindríem por.
Sí, jo crec que hem de mirar amb una cara de dir, bueno, les diferències són enriquidores, tothom pot fer el que vulgui. Jo penso que també hi ha una integració en l'aspecte, per exemple, de la dona, però la comunitat musulmana no hi compteu, eh? Vull dir, llavors, si volen viure la seva manera de ser, bueno, mentre es respecten l'altra manera de ser, bé, és el que penso. Això de Catalunya en poble és una expressió que ve del... No, del Paco Candela, no. De venir al 1968, ho va dir, però ell estava pensant, penseu en temps històric, estava pensant sobretot en la divisió entre vencedors i vençuts, era una divisió política, a la que després se va afegir la divisió migrants natius. No? Jo, a veure, el que diria és una cosa oberta. La qüestió de si és un sol poble o no un sol poble, jo crec que no té tant a veure amb el reconeixement de la diversitat cultural com en si tots els que estem aquí, amb les nostres diferències, els nostres orígens, som capaços de formar el que es diu un demos. És a dir, si tots participem en la voluntat política del que volem ser com a poble. I aquí, efectivament, la primera cosa que ens hem de preguntar és què passa amb aquesta gent que, a més, no sé, no se li reconeix ni el dret polític bàsic a votar. Però jo crec que jo entenc com planteges l'assumpte, però que hi ha una manera de desplaçar la discussió que a mi em sembla que és més vigent en aquests moments. Quant a la qüestió de la població musulmana, jo crec que... Bueno, jo discreparia del que dius, això de oblideu-vos perquè les musulmanes i tal, i crec que nosaltres tenim una visió bastant distorsionada d'això que anomenem musulmans. De musulmans hi ha de totes menes, de molts països, amb moltes diferències, hi ha individuals, hi ha dones, hi ha, vull dir, també hi ha de moltes menes, i a vegades nosaltres, i dic nosaltres, des de l'estament polític també, potser s'ha prioritzat excessivament donar veu a la diferència religiosa quan la majoria de musulmans no era el tema religiós pel que estaven aquí, sinó per guanyar-se la vida i amb reivindicacions com a treballadors no religiosos. Això és un tema més complex en el que volia dir. Gràcies. Sí, jo, bueno, també per afegir, que el que jo, o sigui, quan abans explicava, no?, que deia el model francès, que és assimilacionista, l'altre, que és més segregador, és el model anglosaxó, justament, no?, que tenim aquestes com diferents societats dintre de la societat, no?, i tots, doncs, el barri xinès, el barri italià, el barri... Llavors, no hi ha hagut, o sigui, des d'aquesta acceptació de la diferència i de les diferents cultures com que com estàtic, inamovible, i que són com homogènies dintre d'elles, no?, que la cultura és d'una manera i és estàtica, i llavors no hi ha punt de trobada perquè... mai hi haurà igualtat i, per tant, no hi ha possibilitat de diàleg i possibilitat d'arribar a consens que ens porta camins sense sortida. No? Però, en canvi, veiem que hi ha altres opcions on les que, justament, reconeixen aquestes diferències i la llibertat de cada persona de florir, no? Per dir-ho d'alguna manera, de desenvolupar-se des d'aquestes diferències, és on veiem que hi ha la sortida. Sí? Si no, és veritat, hi ha aquest model d'anglosaxó és un, però no és un model d'èxit. El model francès és un, però no és un model d'èxit. No? El model francès, per exemple, la perspectiva que defensa és molt etnocèntrica, no? Des de pensar que nosaltres, o sigui, que la visió que nosaltres tenim de les cultures i del que vol dir integració i dels valors és la correcta i que per això els altres s'han de mundar. No? I aquí vindria una mica, estic d'acord amb el que dius, Andreu, de la visió que tenim del poble musulmà, o sigui, no podem caure en estereotips, no?, i en prejudicis, perquè, bueno, és molt més complexa. Jo no tinc preguntes. Només vull compartir amb vosaltres la meva experiència com a migrant a l'any 60 a Alemanya. Crec que
serà una miqueta, veurem les grans diferències, on, no, on estem, a lo realment difícil. Bé, jo vaig arribar a Alemanya amb el meu passaport, com a emigrant, a l'any 60, i vaig dormir a casa d'un d'allò, per tornar a la nit, i l'endemà vaig anar a el que es deia, a el que es diu, millor dit, l'Arbeitsamt, que és el sindicat. El sindicat em va buscar feina. Sí. Malgrat que jo no tenia cap permís ni tenia res, em va agafar i em va dir, mira, pots anar a treballar aquí. I em va donar la feina. No solament això, sinó que, a més, em va donar on viure. O sigui, em va solucionar el tema al dia següent de viure. Vale? O sigui, això ja us dono una idea de lo difícil que és, perquè, claro, jo no aconsegueixo els sindicats d'aquí ni a l'INEM ser capaç de trobar-me una feina d'avui per passar. O sigui, clar, aquesta és la primera. O sigui que jo crec que és molt difícil aquí que arribem a acollir un dia els emigrants quan arriben, perquè sempre tindrem aquesta disbauxa de que no, que són emigrants, no, que no som aquí, que no sé què. La segona experiència em va vindre a Brussel·les. Tu has parlat del Weimar. I, clar, jo vaig arribar allí i no, m'acabava de casar. Ni pensar tindre fills. Però, bueno, van vindre els fills. I estava a l'avinguda Brockville, que és la que surt de l'edifici de la Unió Europea cap a l'Ordes. Què em vaig trobar? Que vaig viure, vaig trobar un pis al costat esquerre de l'avinguda. I llavors vaig haver de portar els nanos a l'escola flamenca. No m'ho van preguntar, eh? O sigui, va ser automàtic. I a l'altre costat de l'avinguda era Valona. M'hauria anat millor perquè la meva dona era Valona. Però no, no vaig poder. O sigui, aquestes dues experiències les comparteixo perquè veieu a on estem. Jo deia, en aquell moment, jo deia que Espanya estava 40 anys a la deriva. No ho sé què pensi. Bé, si voleu aportar alguna cosa a això. No? Doncs passem a la segona. La meva pregunta és molt concreta. Quina resposta donaríeu a la pregunta que ha presidit el debat, posant èmfasi especial en acollir? Jo ho dic tot. A veure, jo la cosa ho apuntava al final. Jo crec que estem en un moment crucial, és a dir, és un moment en què s'estan decidint moltes coses i entre les coses que s'està decidint no és només quin tracte tindrem o quina política aplicarem amb la migració, sinó quin és el futur de Catalunya. I precisament un dels debats oberts és la polarització en el discurs polític. I aquesta polarització està revertint en una relectura del que és la nostra pròpia història i del que ha sigut fins ara el discurs hegemònic sobre la política migratòria. És a dir, nosaltres ens hem entès com el discurs hegemònic era la interculturalitat. I efectivament, dintre d'aquest discurs hegemònic, el que ha calat és que som un país d'acollida, no ho dic jo. Ho diu, per exemple, el preàmbula, el primer paràgraf de l'Estatut del 2006 comença així. Catalunya és un país d'acollida. En l'escola hi ha una cosa que es diu les aules d'acollida.
una de les lleis que es va tombar parcialment al Tribunal Constitucional del 2010 va ser la llei d'acollida. És a dir, hi havia en un moment determinat, estic parlant del 2006, però és el poso de tota una història migratòria, aquest convenciment de definir-nos com un país que és un país d'acollida. Qui ho està posant en dubte ara? Ho està posant en dubte l'extrema dreta i ho està posant en dubte l'esquerra, d'acord? L'extrema dreta, en el sentit de que hi ha una relectura de replegament identitari. Quan diuen, no, aquests, els migrants, no són catalans i fan una relectura de la identitat catalana només amb la genealogia, són catalans els que són fills, tal. El que estan fent és, ja no parlo de Vox, el que estan fent és subvertir el que ha estat el consens de la definició de la identitat catalana basada en una història demogràfica d'un segle i 25 anys. I aquesta és una qüestió. De la banda de l'esquerra, el que hi ha és el desplaçament del discurs intercultural al discurs interseccional, que és el reconeixement del racisme i de la xenofòbia en la història també de Catalunya i de veure que potser hem estat massa complaents amb la nostra pròpia identitat i amb les nostres polítiques, i això és el que s'està posant en dubte. I diuen, no podem dir que som un país d'acollida quan nosaltres, és veritat que el racisme existeix. I quan moltes de les polítiques que s'han aplicat no tenien en compte o reproduïen en diferents àmbits, com l'escola, també el racisme. Aquest és el debat d'avui. Sí? Jo aquest debat no us diré ni sí ni no, el que us diré és que el que apuntava al principi, que jo crec que el dir que és un país d'acollida no és només una lectura de la memòria històrica del que hem sigut, ja dic que objectivament el que ningú no ens pot discutir és que som un país d'immigració, però d'immigrants. Sí? Ara, ser un país d'acollida és un projecte polític de futur. I això ho hem de decidir ara. Aquest és una mica el meu plantejament. Sí, i amb aquesta línia que ara comentaves, i també enllaçant amb el que tu ho deies al principi, no? Que tu comentaves amb el dret, no? Que tenen les persones de lliure mobilitat. O sigui, Catalunya és un país d'acollida. O sigui, Catalunya ho serà una mica, vulgui o no, vull dir, la gent es mourà, la gent vindrà, la gent arribarà. Jo crec que el debat està justament en què decidim com gestionem això, no? I de fer-ho de la manera que sigui més beneficiosa per tots nosaltres, no? Per tant, pels que arriben com també per la ciutadania d'aquí. Jo un altre cop amb coses pràctiques, com que he estat assessorant ajuntament també i els serveis socials, jo crec que s'ha fet molt de servei, un bon servei a fer una bona acollida. I crec també, amb la part dels estrangers, la majoria, tinc molts clients estrangers, que crec que se senten bastant ben acollits. La política que va venir, els canvis de discursos que s'estan sentint radicalitzant últimament, que no sé què passarà, però fins ara jo crec que la majoria d'ajuntaments ha intentat fer una molt bona política d'acollida, la primera benvinguda, molts ajuntaments tenen els seus formació de català, de serveis socials, vull dir que jo crec que fins ara hem sigut un bon país d'acollida i espero que continuem sent així. Hi ha alguna? De fet, crec que portem just dues hores. És un bon moment per a deixar-ho. Els tres però si el vols recuperar en un principi us penjarem en el canal de YouTube del Pugatenc. I res, moltes gràcies i per moltes debats així d'enriquidors. Gràcies.
No sé què em toca, però és igual. No, perquè a més crec que l'avui he guardat en l'escritori. Sí, per això dels experts, has dit escriure l'email, per això, perquè m'ha agafat molt de ganes de saber les estadístiques. Això dels experts, jo des de fa, no sé, potser menys d'un any, mig any així,